On ets? Fauràs que et truque, torna ací. No parles a ningú. Agafa el primer taxi que passe. Ha ocorregut una desgràcia. Tranquil·la, vaig corrent. Què ha passat? Han atemptat contra el senyor Fox. Ell està bé, però han assassinat el seu secretari. El senyor Steele és mort. En de televisió es parla de l'intent d'assassinat de Fox. En la televisió es pot apreciar un cotxe destrossat i amb dues figures humanes cobertes. Un home s'havia posat davant del garatge. Fox narra les característiques de l'home i els aconteciments. Com l'altre assassí. Aleshores hi ha que averiguar si és el mateix. En aquest cas tindrem un assassí, i si no tindrem dues assassins. Pues anem a estudiar el cas concretament per a encontrar-ho. John i Fox esperen les proves que està fent Isabella en el laboratori per a certificar que l'home de color estava mort abans que a mínim Rand el ressuscitara. No cal que us faci gaires il·lusions. Jo també em vaig quedar impressionat al començament, quan vaig veure aquell home mort que va començar a respirar. No crec que estiguera mort. He fet les proves i no n'hi ha cap dubte. L'home estava mort abans de que a mi fessin les seues cerimònies. I com és possible, si vas dir que està mort? Així era, li van donar una droga per a que pareguera que estava mort, però en realitat tenia vida. Aleshores tot era muntatge. Era un muntatge molt ben planificat per a mi. Hauríem de parlar a la senyora Newman i a la policia per intentar detenir a mi per estafa. Encara tenim camins que recórrer i llocs on buscar. Si vol, podem aturar la investigació o deixar-ho aquí. On ets? Torna ací. Fauràs que et truque. Si vol, podem aturar la investigació aquí, o, si no... Tío, Pau, no, al final te... Cállate! Lo siento, mi amor. On ets? Fauràs que et truque, torna ací. No parles a ningú. Agafa el primer taxi que trobes. Ha ocorregut una desgràcia. Rand el ressuscitara. No crec que faci falta que